dos quarts de vuit del matí. Estem a l'inici de la pista que puja al Cadí, davant del poble de Drei. Iniciem ruta a l'inici de la pista que puja al Cadí, amb 1.365 metres d'alçat. Anem pujant per la pista de Bobaga de Drei, amb un pendent molt suau, i de moment amb un promig d'uns 10 km per hora. Hem de passar la collada del Pelat. I ara aquí davant ja ens apareixen els contraforts del Cadí. Portem 6 km de pujada. La pujada es fa molt ràpida, tant que fa 20 minuts que hem sortit, mitja horeta que hem sortit de baix, i mira on queda el poble que teníem a sobre. Quilòmetre 7,4 trobem la barrera. A partir d'aquí ja no pot circular amb vehicles no autoritzats. Estem a Prat Major, al fons del Port del Comte. Un dia espectacular, ni una boira damunt. Hem fet una parada aquí a Prat Major perquè tenim una vista molt bonica per tots costats, i ara iniciem el darrer tram de la pista que ja ens portarà al cap de la serra. Portem 700 metres aproximadament de desnivell acumulat. Ja som molt amunt. Tota la pista es fa molt bé, un pendent continu i un promig de gairebé 11 km per hora. Al fons, a Port del Comte, i aquí sota ens queda Prat Major. Què, Joan, va bé? La primera, de debò que un paisatge fenomenal. Hem vist tres bitxos ja, fantàstic. Sí, sí. De moment perfecte. I ja s'albiren els primers contraforts del Cadí. Ja estem arribant al final de la pista. Cap de Borri. Aquí darrere ja ens queda el portell de Cadí, que és on hem de pujar. Finalment arribem a dalt, al cap de la carena. Hem estat una hora i mitja per pujar fins aquí. Fent petites aturades. Amb un promig d'uns 10-11 km per hora. I hem superat un desnivell de 1.000 metres. Ara estem a 2.340 metres d'alçat. Som al cap de Borri. S'acaba la pista i aquí tenim aquesta impactant vista des del cap de la serra. Bueno, s'ha acabat la pista. Comença el corriol. Primeres vistes de la cara nord. Iniciem el corriol. Veiem què tal resultarà. Estem vorejant pel vessant sud, al cap de la collada verda. Aquí davant ja tenim el portell de Cadí. De moment el camí és molt marcat. Està força bé. Espectacular vista. Fons. La serra d'Albert. I el Port del Sol. Som al portell de Cadí. I aquí davant tenim la primera pujada important del dia.
La pujada a la torreta del Cadí, que és aquí dalt. Com pinta, Jaume? Bueno, bueno. Tira, tira. Estem fent la pujada a la torreta. És qüestió d'anar fent passades. El Joan pujant aquestes rampes. Aquí al cap de la Collada Verda, aquí sota ja ens queda el Portell de Cadí. I aquí comencem ja a trobar les primeres congestes. Vinga, primera pujada superada. Home, quin detall, estàs posant una mica de neu, eh? Que sí, que et sembla. Que no falti. Perfecte. Aquesta és la canal que cal superar per arribar a la torreta del Cadí. És un dels passos difícils que ens queda de la ruta. No hi anem pujat una. Ara anem per l'altra, que està aquí baix. Ja hem superat el Portell de Prat Sobirà, que és un dels esculls de la ruta. I ara ja estem molt a prop de la Torre del Cadí, on pararem els morts. Arribem a la torreta del Cadí, primer vèrtex geodèsic de la serra. Les canals de la cara nord ja comencen a donar una imatge impressionant. Un cop esmorzats, deixem la torreta del Cadí i continuem a travessa de la serra. Aquí a la dreta tenim el Pedraforca i allà tenim en Jaume. Aquí sota meu queda la canal de Borri, la roca del Gònec. Aquest punt s'enllaça el camí que puja del Coll de Jovell i que és un GR amb el camí que seguim nosaltres, seguim la Carenca. Thank you.
i al fons el Puig de la Canal Baridana. Tenim el Puig de les Gralleres. Ens espera una nova pujada. Arribem al coll de la Canal del Toll, que és la prèvia a la pujada al Puig de les Gralleres, que és aquesta pujada que tinc aquí davant. Aua! Aquí davant ja tenim el coll de la Canal Baridana i el Puig, el Volturó, el punt més alt del Cadí. Però per arribar-hi hem estat flanquejant el Puig de les Gralleres i ara haurem de pujar cap aquí dalt a buscar el Cadí. Ja està. Bueno, de moment el Joan és baix. Però no era la idea, I avall. Ja hem baixat la congesta. Des d'aquí el Puig de les Gralleres. Ja ens disposem a baixar cap a la Canal Baridana, que és aquesta d'aquí baix, i el cim. Aquí es pot apreciar la dificultat del pas de les Gralleres. La neu es veu, però no hem tingut de baixar les bicis. Un cop superat el complicat pas del Puig de les Gralleres, ara ja anem a buscar el coll de la Canal Baridana. Anem a buscar el coll Baridana. Aquest és el coll de la Canal Baridana. Amb el Volturó dalt. I avall, la Canal Baridana de Josa, la serra d'Albert al fons. Aquesta és l'espectacular Canal Baridana per la banda del Baridà. Aquí es pot veure el complicat pas que acabem de fer, el Puig de les Gralleres. Cap aquí marxa la Canal Baridana de Josa. I ara ens toca aquesta pujada, que el Joan ja és molt amunt amb la bici.
fet aquest bon pujador, que sembla que sembla impossible, però hem pujat a mar de bé amb la bici. I ara ens queda aquest trosset d'aquí. De la Canal Baridana, aquí dalt. Som als peus del Puig de la Canal Baridana. Ja hem superat la pujada. Estic al cim del Puig de la Canal Baridana, punt més alt de la Serra del Cadí. I aquí sota tenim les bicis. Des del cim del Cadí, té aquesta impressionant vista de tot el Pirineu, amb la Tossa Plana aquí davant, més a la dreta el Puig Pedrós, el Carlit, i el Pedraforca cap avall, amb la Serra d'en Sixe darrere. Aquests són els plans que hi ha a sota mateix de la Puig de la Canal Baridana per la cara nord. La baixada de moment és prou ràpida. Aquí baix teniu el coll del Quer o dels Llitzes, i més amunt ja tenim el Pic del Cristall i del Costa Capiroera. Ara cap al coll del Quer. Aquí es pot veure la baixada des del Puig de la Canal Baridana fins al coll del Quer. Una baixada molt ràpida. Va, que ara se n'avança. Al fons Gòsol. I cap al nord, aquest és el Canal del Quer. Encara amb una mica de neu. I aquest d'aquí dalt és el Puig del Quer, que el vorejarem. Aquí davant el Puig del Quer. Aquí davant ja tenim el Puig del Quer, més enllà el Puig de la Canal del Cristall, i cap aquí a les canals que baixen cap a Gòsol. Arribem al coll de la Canal del Cristall. Tota aquesta part de serra, des del Puig de la Canal Baridana cap aquí, el camí està bastant més fresat. Volíem anar a la Font del Cristall, que és aquí sota a la dreta, a l'esquerra, però impossible, impossible. Al fons es veu el Prat de Cadí. I
Aquest és el cim del Cristall. Estem pedalant per sota del Saló del Sastre i ens estem apropant al pic de Costa Cabiruera. Aquí ens queda el Puig de Costa Cabiruera. Ja se'ns obre la vall de Saldes, la Pedraforca, Gósol, Albert i el Port del Comte. Corejant, o a vessant sud, el pic de Costa Cabiruera. Ja tenim el Clot dels Cortils aquí davant i ens apropem ara al Pas del Cabirol. Ens portarà el camí per baixar fins aquí, fins als Cortils. Costa Cabiruera. I aquí pot ser divertit, perquè és el Pas del Cabirol, però els cabirols no poden pas passar perquè està nevat. Vull dir que, bueno, serà divertit baixar per aquí. I aquí tenim la Vall dels Cortils. Està molt com a bona al fons. Una mitja baixada. El Pas del Cabirol. I ara ens queda aquest trosset d'aquí baix, que ja no hi ha neu. Estem baixant el Pas del Cabirol. Aquí és poder el tram més difícil. Aquest és el Pas del Cabirol. Duríssim. I ara a partir d'aquí ja venen els prats dels Cortils. S'ha acabat el Pas del Cabirol i ara el camí ja torna a ser ciclable. Ara trobarem aviat el camí. Ja estem arribant als Cortils. Aquest és el Clot dels Cortils, amb la cabana en aquesta raconada, la font aquí al mig dels prats, que és on anem ara. És la Serra Pedregosa i llavors pujarem per aquesta costa. Arribem a la Font dels Cortils. És la Font dels Cortils. Venim de allà dalt. Aquí comença el Pas del Cabirol.
bé. La pujada, a buscar el camí. Cap al pas dels busolets. Una forta pujada. Duríssima pujada des dels sortides cap aquí. Però tot és ciclable. Cap aquí el pas de la Roca Plana. I ara ja és la vall dels cortils que hem fet, la costa que vireu era al fons, i ara del camí que farem per anar a la Serra Pedregosa. Ara som al Clot Palomar. Molt ràpid. Anem en direcció a Serra Pedregosa. Des de la Serra Pedregosa es veu el Clot dels Cortils, d'allà on venim, la pujada que hem fet, tots aquests prats que els hem travessat. El pas dels busolans i el Comalà. Travessem la Serra Pedregosa. I ara sí, ja comença la baixada definitiva. Ara ja, des d'aquí, baixarem a Pratllong, que és aquest prat d'aquí sota, i per l'antiga pista anirem baixant ràpidament fins al Covell, que és el coll d'aquí baix. Aquí davant, l'imponent Pedraforca, la seva paret nord. Darrere, en Sija. Tota la vall, salta. Anem a Pratllong. La baixada es fa tranquil·lament amb unes panoràmiques excel·lents. Arribem a Prat Socarrat. Ràpidament estem perdent altura. Encara es poden veure les restes de les cases de Cerneres.
avall la pista sembla s'arregla una mica. Però vaja, impracticable el vehicle. El pont de Cerdés. El trobem a la carretera de Josa a Gósol. A les 4 de la tarda. Aquí al fons queda el Coll de Jovent. I acabarem la festa amb un bon arròs. Bueno, espero que sigui un bon arròs. Serà covat, eh? Bueno, aquest cop no tenim excusa, eh? Sí, tenim excusa. Bueno, té excusa la cuinera. Ah, la cuinera, té excusa. Nosaltres no tenim cap. Però ja vull veure l'arròs. Ah, va, la Carme te l'ensenya, l'arròs. Ha fet un arròs? Sí, l'ha fet ella. No, és veritat, Carme. Sí, tu. Carai! La manela! Apa, aquí!